hi ha un greuge, sobretot en altres administracions, no en la Generalitat. En la Generalitat en aquests anys hi ha hagut una inversió adequada i fins i tot per damunt del percentatge poblacional. Altra cosa és que sí que és cert que hi ha hagut una mirada, de vegades, de massa distanciada. Per a mi aquest és un factor fonamental. Jo crec que en aquesta bicapitalitat que s'hauria de produir, que té que tindre molta més presència, molta més fortalesa a Alacant en decisions de tot el país, no només mirant per la pròpia... Traslladaria més conselleries en una tercera legislatura a Alacant? A mi m'agradaria que hi haguera més presència institucional en Alacant. Crec que seria bo. Seria bo, però no només en Alacant, també en el conjunt de les comarques. Per exemple, nosaltres estem fent una gran operació en Vega Renace, perquè el Baix Segura o la Vega Baja és un espai crucial per a la Comunitat Valenciana.